enredis, no m'enredis, que la via no hi ha bous. Afirmitat. Que els bous estan a les granges i nosaltres tenim camps de vinyes, no tenim bestiar. Per què? Sabeu qui tenia bestiar? El seu únic avui? El que solucina el compte de la... aquest compte? Amb el seu únic avui que solucina aquest compte? Aquest sí que tenia vaques, vedells, tenien de tot. Però el Miquel no, solament tenia vinyes. I aquí? Qui? Se continuava amagant tranquil, però no hi havia cap bou. Fins que el seu pare l'atrapava. Era un set. I quan l'atrapava s'ha fet set. I no va. I això s'ha fet a veure. Pare, aquest és el millor xumbo que m'ha donat a la vida. Què és això? Què és això? I si passava por?